Bon dia, senyor excel·lentíssim senyor director general, doctor Pié, excel·lentíssima senyora rectora, excel·lentíssim senyor degà, senyors vicedegans, professors, estudiants. Moltes gràcies, especialment la Facultat de Comunicació de Blanquerna, la Universitat de Montllull, per convidar-me a estar aquí amb vostès i donar-me l'oportunitat de compartir algunes idees sobre l'evolució de la comunicació i les agències al llarg dels darrers anys. Els diré que he parlat algunes vegades en públic, però mai davant de més de 20 o 30 persones, de manera que estic bastant impressionat. Bé, tinc la sort de disfrutar d'una vida activa que m'ha portat oportunitats en diversos camps, però sempre m'he considerat a mi mateix un publicitari. Ho soc i crec que aquí tinc al voltant d'un centenar de col·legues, el qual em satisfà enormement. Per això m'he permès, per la meva intervenció, tot i que tinc seriosos dubtes de l'interès que el tema suposarà per a vostès, parlar una mica de la meva carrera i sobretot de l'evolució que al llarg de la mateixa ha patit el sector de la comunicació i els mitjans. La meva primera activitat retribuïda, l'any 52, va ser ocupar-me de la publicitat d'alguns cinemes que pertanyien a la família de la meva mare. 4 anys més tard vaig fundar la companyia Tiempo Publicidad. Em vaig instal·lar amb un soci i una col·laboradora en una oficina de 4x4 metres quadrats al carrer Tuset. Decidissin aquests pocs dies, diaris... Ara... Oh, perdó, m'he equivocat de puny. Perdó, crec que no tornarà a passar. En aquell temps, el tractament dels mitjans era molt senzill. El televisor no existia, sí que hi havia algun anunci de la ràdio, sense cap espai gravat, i la premsa es reduïa a uns pocs diaris. La planificació d'una campanya es limitava a decidir si en aquests pocs diaris, dels que per suposat no teníem xifres de difusió ni cap informació ni del seu número de lectors, l'anunci havia d'ocupar un quart de pàgina, mitja pàgina o bé una pàgina sencera. Aquesta era la tasca del planificador de publicitat d'aquells anys. L'any 75 em vaig associar amb un gran grup nord-americà, BBDO, i junts vàrem construir la segona agència d'Espanya. Aquí és on em vaig adonar que en la companyia, a Tiempo, col·laboràvem amb dos grups de característiques, comportaments i, en definitiva, perfils molt diferents. Per una banda, alguns dels planificadors i els administratius, que eren bàsicament puntuals, disciplinats i estables, per una altra banda, el grup dels creatius, format per persones perfectament respectables i eficients, però entre les quals les característiques anteriors no hi destacaven. I en canvi s'hi compartien característiques com, per exemple, de tant en tant havien de viatjar a l'illa d'Eivissa per passar uns dies abans, durant i després de concebre una campanya. De manera que hi havia dos grups que no eren precisament coincidents. A més, la retribució del grup de creatius, la retribució estava vinculada directament a l'èxit de la campanya, i això feia que en molts casos aquesta retribució fos molt superior a la del president, que era jo mateix. Va suposar llavors el meu soci, BBDO, separar les activitats creant una companyia que es dediqués exclusivament a l'anàlisi, planificació i compra de mitjans. No ho van acceptar, no hi van creure. L'any 78, per tant, vaig decidir fundar pel meu compte Media Planning. Era la primera d'Espanya, però la primera era l'única en aquell moment, i ho segueix sent. Ara està present a 120 països, i sempre amb la seu a Barcelona. La pressió dels centrals de mitjans va revolucionar el programa publicitari. Amb la fragmentació dels mitjans, el model es va anar sofisticant i, seguint les necessitats dels anunciants, de seguida les centrals van passar de ser un intermediari per a comprar millor a convertir-se en centres de processament i anàlisi de coneixement i recerca. El que està passant des de finals dels 90, el sector de la comunicació es pot definir amb una paraula: revolució. Mai, des de l'aparició de la televisió massiva als anys 50, el sector ha viscut un canvi tan profund. No és il·lògic pensar que aquest canvi serà encara més profund que el de llavors. De fet, el canvi es va anar forjant des de principis dels 70, però el catalitzador d'aquesta revolució ha estat l'aparició d'internet i de la interactivitat. Internet afecta radicalment tots els sectors, a totes les activitats humanes, però especialment a la comunicació. Algunes dades que ens poden ajudar a entendre la magnitud del canvi, per exemple, una empresa de comunicació com Facebook, nascuda l'any 2004 a les aules de la Universitat Americana i creada per un grup de joves allunyats de les grans empreses de comunicació, aconsegueix 100 milions d'usuaris a l'agost del 2008. Avui en té 900 milions d'usuaris. I això que, com vostè sap, a la Xina encara està prohibit.
Una altra companyia nascuda el 2006, Twitter, té avui 140 milions d'usuaris que escriuen 340 milions de missatges al dia. Si volem marxar de vacances, acostumem a donar valor a les recomanacions d'altres persones que han visitat el destí abans que nosaltres. En un portal, TripAdvisor, podem llegir avui més de 50 milions de recomanacions. El portal de vídeo YouTube, nascut fa només 7 anys, incorpora 60 hores només noves per minut. En un mes es puja més contingut de vídeo a YouTube del que produeixen les tres principals cadenes de televisió dels Estats Units durant 60 anys. A BMW.com, el cotxe, podem configurar el nostre cotxe. Les opcions disponibles permeten configurar més d'un milió de cotxes diferents. De fet, BMW fabrica exactament el mateix cotxe de mitja cada 9 mesos. Avui, una de cada dues fotos es fa amb una càmera de fotos. La càmera més popular en el portal de fotografies Flix és l'iPhone 4. Hi ha al món 4 bilions de telèfons mòbils. Són molts, però comparem això amb 3,5 bilions de raspalls de dents. Si Wikipedia fos un llibre, tindria 2,5 milions de pàgines. Serien necessaris 123 anys per llegir aquest llibre. La revolució ha estat molt ràpida i profunda, però com ha esclatat aquesta revolució? Quina és la seva dinàmica? Quins són els seus actors? El camp de batalla d'aquesta revolució és, sens dubte, la cadena de comunicació. Aquesta cadena, un subsistema molt simple de la societat de consum, està formada per tres elements principals que fins no fa gaire funcionaven en sincronia. Primer, la marca comunicava missatges. En segon termini, els mitjans massius que transportaven aquests missatges. I finalment, el consumidor, l'element passiu del sistema, que escoltava aquests missatges i l'endemà, disciplinadament, anava als comerços i adquiria els productes anunciats. Això, després de més de quasi un segle funcionant com un rellotge suís, ara ja no funciona. Això s'ha trencat. Què ha passat? Com a totes les revolucions, s'ha produït un canvi de control. Si els que teniu més de 40 anys recordeu, fa 3 dècades a Barcelona comptàvem dos canals de televisió, Televisió Espanyola i un segon canal que es deia UHF. Un parell de diaris líders i un parell d'emissores de ràdio que agrupaven la major part de l'audiència de Barcelona. El control, doncs, estava en molt poques mans i aquesta situació era més o menys igual a tota Europa. De sobte, quan alguns pensaven que el sistema era molt sòlid i estable, arriba una nova tecnologia molt poderosa que anomenem internet o interactivitat. I és el consumidor, l'element feble i passiu de la cadena de comunicació, el primer que s'apodera d'aquesta nova tecnologia. El consumidor s'apodera d'internet abans que marques i mitjans que, en general, triguen a reaccionar. I què fan els consumidors amb internet a les seves mans? Bàsicament hi fan tres coses. La primera, es connecten amb altres consumidors com mai abans ho havien fet, creant-hi xarxes socials i formant-hi comunitats d'interessos. En segon termini, utilitzen aquestes xarxes per fer circular informació i coneixement entre tots els altres ciutadans que estan connectats. I finalment, els consumidors creuen els seus propis continguts, creen els seus propis continguts i els seus propis mitjans a través de xarxes socials que els serveixen per connectar-se amb altres consumidors que li són propers. I després, com a nou amo del sistema, el consumidor imposa noves regles. La que més ens interessa, i ara comentarem, és la de la transparència. Amb l'intercanvi permanent d'informació entre ciutadans, els mitjans convencionals perden el monopoli de la informació. Els consumidors comencen a conèixer les marques, millor que les pròpies marques. S'imposa la transparència. I amb l'arribada de la transparència queda abolit un dels principis fonamentals del màrqueting modern, la teoria del valor percebut. La llei per la qual dos productes idèntics podien vendre's a preus diferents en funció de la despesa publicitària cadascun queda pulveritzada. Els consumidors imposen la transparència i les empreses han d'informar amb rigor. S'ha acabat el maquillatge publicitari. El que hem vist al llarg dels darrers anys és com un sistema bàsic de la nostra societat, la cadena de comunicació, evoluciona de la tirania a la democràcia. És un canvi de règim molt violent, amb un guanyador clar i alguns perdedors. El consumidor pren el poder i s'autoproclama ciutadà. És a dir, les empreses ja no el poden contemplar com un individu que es limita a comprar, sinó com una persona amb valors amb el que estan obligades a establir un diàleg si volen aconseguir atraure l'atenció. Moltes empreses, acostumades a dir al consumidor el que havia de comprar, no es poden adaptar a la nova dinàmica, que és inversa. Moltes empreses i marques queden desconnectades dels consumidors i passen a ser irrellevants. Segons el nostre estudi anyal que fem a la companyia sobre percepció del benefici social, el 70% de les marques són o estan a punt de ser considerades irrellevants pels consumidors. És a dir, podrien desaparèixer i els consumidors quasi no les trobaríem a faltar.
Per això tenim a Occident, sobretot, un problema de sobreproducció i la revolució en la cadena de producció és, sense dubte, un dels factors explicatius de la crisi actual. Davant d'aquest canvi, els agents de la cadena de comunicació estan obligats a adaptar-se o a desaparèixer. Mitjans, productors, agències de comunicació i, finalment, fabricants i consumidors estan tots vivint un procés d'adaptació a un canvi que potser no s'aturarà mai. Des del punt de vista de les agències de comunicació, més que mai, la seva feina està basada en l'anàlisi de la realitat, no només en la creació del missatge, encara que això segueixi sent fonamental, molt important. El coneixement del consumidor i dels canals, o com es diu avui, dels punts de contacte, són ara la part primordial d'aquesta anàlisi. Anàlisi que cada vegada més hem de fer en temps real. Les marques tindran aquelles... èxits seran aquelles que aconsegueixin ser rellevants pel consumidor. És a dir, les compleixin amb dues premisses. Generar beneficis als ciutadans, més enllà de l'utilitat del producte, per exemple, afavorint la societat, i connectar amb aquest ciutadà a través de mitjans interactius que afavoreixen el diàleg permanent de ciutadà i marca i la construcció de confiança mútua. Per últim, en els nostres estudis també veiem clarament que els ciutadans són perfectament conscients que l'actual estil de vida occidental ha tocat sostre. El cost de mantenir la societat de consum és massa alt i insostenible. Segons els mateixos ciutadans, són precisament les empreses, la gent social responsable i capaç de dissenyar i desenvolupar un sistema de producció més eficient i més sostenible. Les empreses que entenguin el missatge i s'hi posin a treballar veuran que aquesta és una gran oportunitat per tornar a ser rellevants pels ciutadans. En definitiva, som testimonis avui d'una revolució profunda en la que la professió del comunicador és molt més complexa, però penso que també molt més interessant. I és aquesta complexitat la que fa que més que mai es valori la nostra contribució com a comunicadors, publicitaris, periodistes, especialistes en comunicació corporativa o creatius. Tots estan a punt de viure una nova edat d'or. I no n'hi ha prou amb ser creatiu i tenir intuïció. A més, ara per treballar en comunicació hem de saber estadística i econometria, operar algoritmes i entendre com funciona la gestió d'una base de dades entre altres coneixements bàsics. La nostra professió serà, doncs, més complexa, però a la vegada, insisteixo, més interessant. I sobretot la comunicació serà interactiva, ho compartirem tot. I és així com comunicar recupera el seu sentit etimològic i original, que no és altre que compartir. Bé, i parlant de compartir, per mi ha estat evidentment un plaer i un gran privilegi compartir amb tots vostès, especialment amb aquesta promoció, aquestes breus reflexions sobre la indústria de la comunicació. Però espero no haver-vos avorrit més del compte, sobretot perquè, abusant de la vostra confiança, us demanaria que em permeteu avorrir-vos encara un parell de minuts més. El cas és que avui tinc un segon gran privilegi, i és que sóc padrí d'aquesta promoció. Em feu un gran honor fent-me el vostre padrí. Padrí d'aquesta promoció, d'aquesta institució exemplar, que és Blanquerna. I us diré, ara ja en la meva condició de padrí, que no crec gaire en les profecies que asseguren que la vostra generació tindrà un futur pitjor que els vostres pares. I avis, com jo. No ho crec. Sens dubte, les darreres generacions hem comès errors i us trobareu un món més complex. Un món en crisi, en una crisi sistèmica. Us trobareu un món amb reptes enormes, desconeguts fins ara per la humanitat. 9.000 milions de persones poblaran el planeta d'aquí poc. La vostra generació haurà d'aliar-se amb la Terra i assegurar que tots aquests ciutadans tenen dret a una vida digna i rica. Serà un repte molt difícil, però guanyareu. I serà apassionant per a tots vosaltres fer possible i viure en aquest nou món. Perquè no tinc cap mena de dubte d'una cosa, el que arriba és un nou món. Un món nou i millor, amb un nou model energètic productiu. I serà un món més ric pels ciutadans, on els ciutadans viuran una vida més digna i humana que la que hem conegut fins ara al llarg de la història. Totes les civilitzacions s'han trobat amb un mateix repte, que és dissenyar una piràmide en tres nivells. A la base de la piràmide hi ha la natura, els recursos naturals. A nivell mig de la piràmide hi ha la població humana. I el triangle superior, l'organització política, social i econòmica pròpia de cada civilització concreta. El repte de cada civilització ha estat sempre el mateix, organitzar-se de tal manera que els recursos naturals, la base de la piràmide, alimentin i permetin una vida suficientment digna de la població de manera sostenible. Les civilitzacions que no han aconseguit equilibri en el temps han desaparegut. La piràmide de la civilització occidental i de l'estat de consum massiu no assegura un nivell de vida sostenible. És indispensable, doncs, un canvi cap a un nou model, un nou sistema,
el que fareu vosaltres. I us heu d'afanyar, perquè aquest canvi ja ha començat. Alguns països ens serveixen de referència. Ja fa temps que han endegat el camí cap a aquest nou model. Són països com Canadà, els escandinaus, Alemanya, Suïssa, Àustria, Holanda, Nova Zelanda, en part França i alguns pocs més. Aproximadament el 5% de la població mundial viu en aquests països. Tant de bo que quan la major part de vosaltres, tingueu 50 anys, cap allà al 2040, tota la població visqui com ara ho fa aquest 5%. Quin és el secret d'aquests països? Què tenen que els fa tan extraordinaris i avançats? Fonamentalment, aquests països tenen 5 coses en comú. La primera, són països amb molts valors civils i pocs dogmes, on un tant per cent elevat de la població creu en valors com la tolerància, la llibertat, la democràcia, el respecte, l'equitat, la diversitat, la meritocràcia i la pau com a valors essencials, entre molts d'altres, d'una societat postmoderna i civilitzada. Segon, són països solidaris que entenen per garantir un nivell de cohesió i harmonia social és imprescindible tenir un sistema redistributiu que garanteixi l'equitat. Tercer, són països segurs, però no segurs en el sentit d'un alt rati de policies per ciutadà, no. Segurs en el sentit que quan un ciutadà treballa i s'esforça, sap davant mà que rebrà de la societat el necessari per viure ben dignament. Quart, són països sostenibles. La major part d'aquests països i les seves empreses han fet una aposta a llarg termini, sense reserves, per un sistema productiu més eficient i sostenible. I en cinquè lloc, tots aquests països tenen un sector empresarial innovador i potent, que veu l'empresa com un agent positiu de transformació social. El nostre país té algunes d'aquestes característiques. Tenim valors, indiscutiblement, almenys una bona part de la població els tenen, i és un país solidari, on l'equitat social és clarament un element desitjat. En canvi, té la seguretat amenaçada per unes altes taxes d'atur que minen el contracte no escrit entre societat i individu. I en termes de sostenibilitat anem per darrere dels referents. Però em sembla, penso i evidentment desitjo que ens hem posat en marxa. Tenim algunes empreses importants, però menys de les que podem tenir si també ens hi posem. En definitiva, ho tenim a tocar. Ens falta poc per pertànyer a aquest grup de països que estan marcant el temps. Per això us animo a vosaltres a que ho feu, a que preneu consciència de la vostra missió generacional. Construir el nou món, incorporar-hi en aquest món, aquest país nostre. Estic segur que hi sereu capaços, estic segur, això sí, si no teniu gaire temps, us hi heu de posar avui mateix. Moltes gràcies ara, sí, per haver-vos escoltat tan pacientment i moltes felicitats i enhorabona a tota la promoció del Riu de Gent. Moltes gràcies. Després d'haver donat la medalla de Blanquerna al nostre padrí i també una imatge de l'escala de l'enteniment de Ramon Llull, dono la paraula ara a la nostra rectora, doctora Esther Jiménez Salinas. Molt bon dia, estimats presidents de la Fundació Blanquerna i de la Universitat Ramon Llull, estimat degà, director general, vicedegans, caps de departament, professores i professors i, naturalment, molt i molt estimats, no estudiants, sinó graduats, de la primera promoció de la URL.
Moltes felicitats a vosaltres, però moltes felicitats també als vostres pares i mares, avis i àvies. I he dit al final avis i àvies perquè ahir m'explicaven que hi havia un avi, segurament està per aquí perquè s'ha solucionat, que no es volia perdre la graduació del seu net i va trucar a tothom per rebre l'entrada. Aquesta, ho ha dit el degà, però és una promoció molt especial, només cal veure la invitació, només cal veure Blanc Airways. Per tant, de 18.000 estudiants que té la Universitat Ramon Llull, enguany es graduen al voltant de 3.000, vosaltres jo crec que sou una promoció molt especial per moltes coses. Per tant, com que parteixo d'aquesta invitació, doncs sou emprenedors, creatius, heu guanyat molts premis ja, doncs el primer que us he de desitjar, seguint una mica la línia, és molt i molt bon viatge. Quan el degà us ha explicat que era la primera promoció de graduats, és veritat, però jo recordo el 2007, no el 2008, quan es preparava el pla d'estudis i aquesta era la primera vegada que en el país es feia. De totes les titulacions, de 40 titulacions que té la universitat, només el primer any vam optar per 8 i aquí n'hi ha 3. Però jo crec que partíem d'una situació molt bona, perquè quan es parla de Bolonya és veritat que té pros i contres, però Blanquerna té una pedagogia, el sistema del seminari, el sistema de la tutoria, el sistema de l'atenció a l'alumne, que era el que demanava Bolonya i per tant nosaltres doncs, en aquest sentit ja sortíem a una situació molt bona. Recordo amb força emoció el dia que vam apretar el botó i el dia que es va aprovar aquest pla d'estudis. El que no podia pensar és que 4 anys passarien tan de pressa i vosaltres ja sou ara, en aquests moments, graduats i graduades. Us han presentat el padrí, us l'han presentat formalment. Permeteu-me 3 apunts des d'una visió una mica informal. Doncs el vostre padrí, que és una persona molt especial i molt estimada per la universitat, és prepuntual. I ell, un consell que dona, sempre diu que ser puntual no és un mèrit, sinó un principi. No entén, arriba sempre 10 minuts abans de l'hora, cosa que a vegades ens porta força dificultats, però ell no entén la impuntualitat en el món. Ell era global abans que el món ho fos. Cada vegada que vols parlar amb ell, ja has de preguntar si està a Nova York, Buenos Aires, Londres, és igual. Ja hem desistit de preguntar-li perquè el seu món ja era global. I tercer, i molt important, ell diu sempre que una llei, una normativa, no el jubilarà mai. Si algun dia algú l'ha de jubilar és la vida, però ell sempre continuarà treballant. I finalment, deixeu-me, l'heu vist, és una persona molt alta i molt gran, doncs la seva humanitat és encara molt més gran que la seva figura. I de vosaltres, doncs perquè voldria ser breu, avui sou vosaltres i les vostres famílies els protagonistes, doncs a mi m'encanta que es digui de vosaltres que sou la generació més ben formada de la història. Trobo que és fantàstic. Jo no puc entendre quan els mitjans de comunicació, i disculpeu perquè vosaltres, un futur vol dir demà, ja sereu mitjans de comunicació, això es pugui veure com una cosa negativa, al contrari. Tot això que teniu per vosaltres i tot això que teniu de futur. Però a més, això us fa més lliures i us permet doncs, ser més internacionals, us permet treballar en un món global allà on sigui. Però us permet també resoldre els problemes de qualsevol manera, però sobretot amb creativitat. I jo crec que aquest és un punt molt important. I tant que es parla de la crisi, jo no, amb poc temps que tinc no vull parlar de la crisi, però jo crec que al contrari. Vosaltres veieu en aquests moments que fer les coses sense ètica, que no hi hagi normativa, que no hi hagi fronteres, ens ha portat on ens ha portat. I per tant vosaltres, aquesta generació, aquesta promoció 2008-2012, jo crec que teniu la gran possibilitat de fer un món millor. Deixeu-me, per acabar, tenir en compte doncs, com és la composició de la taula, que m'adreci 2 segons
a les dones d'aquesta promoció, que són moltes. Quan, és una petita anècdota, però estic convençuda que homes i dones d'aquesta promoció ho canviareu. Quan jo vaig prendre fa quasi 10 anys, vaig prendre possessió com a rectora i preparava la nit abans el meu discurs, sota el nom de rectora sortia una ratlla vermella. Volia dir que el corrector no ho reconeixia. A vosaltres segur, segur que això no es passarà si homes i dones, i per tant graduats i graduades d'aquesta promoció, lluiteu també per l'àmbit d'una igualtat millor. Moltes, moltes... Graduats, molt i molt bon viatge. I abans de que entrem a la imposició de beques, acabem aquesta etapa primera amb aquestes paraules que com a president de la Fundació Blanquerna us vull dirigir. Primer de tot, per felicitar-vos vosaltres aquesta 15a promoció de graduats i graduades, però també felicitar els pares, els germans, els amics, els familiars, tots els que avui ompliu aquesta aula, perquè realment ha valgut la pena aquest caminar per aquesta 15a promoció. La Universitat Ramon Llull, com sabeu, és la primera universitat privada a Catalunya creada ja fa més de 20 anys i aprovada per unanimitat al Parlament de Catalunya. Però tot i ser una universitat jove, creativa, innovadora, com es veu aquí en la vostra Facultat de Comunicació, té les seves arrels en diverses institucions universitàries de llarga i reconeguda tradició. I així, qui no coneix l'Institut Químic de Sarrià, Enginyeria i Arquitectura La Salle, ESADE, Filosofia de Catalunya i la nostra Blanquerna amb les tres facultats que tenim. Doncs bé, totes aquestes institucions formem federativament la Universitat Ramon Llull. I precisament aquest any, Blanquerna, de forma particular, ha tingut un reconeixement públic en les seves tres facultats, la d'Educació, Psicologia i Esport, la de Salut i aquesta nostra de Comunicació, reconeixement que ens ha honorat i molt. I quin és aquest reconeixement? Hem rebut la Creu de Sant Jordi per part de la Generalitat de Catalunya, que justificava així aquest lliurament. Diu el text oficial: es lliura la Creu de Sant Jordi a Blanquerna en reconeixement a la seva aportació a la comunitat educativa a partir de la fidelitat a uns valors humanistes, a un estil de mestratge i la vocació de servei públic des de la iniciativa social. Vinculada a la Universitat Ramon Llull, incideix en àmbits com l'educació, la psicologia, l'esport, la comunicació i la salut, en els quals ha contribuït a formar bons professionals. Fins aquí el text de la Generalitat. Cal, doncs, donar gràcies primer de tot a vosaltres, que sou els primers protagonistes, els que avui us gradueu. També els professors, hi ha tota una bona colla de professors aquí, a tots els altres del personal de la casa, els directius, que s'hi han esmerçat i de debò. Aquesta és, doncs, la marca d'aquesta promoció vostra. Primer, com ja ha dit el degà, sou la primera promoció de graduats, ja no llicenciats, sinó graduats, i alhora sou l'any la promoció de la Creu Sant Jordi donada a Blanquerna. Espero que recordeu per sempre aquest guardó també. N'estem contents d'això, ja que és un reconeixement a tot un esforç iniciat ja fa més de 60 anys per part de Blanquerna com a Fundació del Bisbat de Barcelona i alhora pels 20 anys que formem la Universitat Ramon Llull, en la que ens hem desplegat amb força. Cal notar que aquesta Creu de Sant Jordi complementa altres reconeixements recents. Primer, el Premi Educació de la Generalitat de Catalunya, que va donar Blanquerna fa 2 anys per la seva assenyalada tradició en el món de l'educació.
I en segon lloc, aquest començament de curs, en el qual va tenir un lideratge important la nostra rectora, la consideració de la Universitat Ramon Llull com a campus d'excel·lència internacional, que a l'inici d'aquest curs vàrem rebre per part del Ministeri d'Educació del Govern espanyol. Un guardó que entre les diverses universitats d'iniciativa social a Catalunya només té la Llull. Tres guardons, doncs, la Creu de Sant Jordi, el Premi Educació, el Campus d'Excel·lència, que són una mica el que avui Blanquerna, amb tota modèstia però amb tota joia, vol oferir en el món universitari, aquí a Catalunya, a Espanya, a tot el món. En el moment d'aquesta graduació, però, vull manifestar, ja s'ha fet, però com a president em toca d'una manera particular, el meu agraïment institucional més sentit al padrí d'aquesta promoció, senyor Leopoldo Rodés. Vull aprofitar aquesta ocasió per agrair-li no solament que hagi acceptat ser padrí d'aquesta graduació, sinó que particularment vull fer-li un reconeixement col·lectiu de tot Blanquerna per la seva tasca de president del patronat de la Llull, que a començament del curs vinent deixarà. En efecte, el senyor Rodés s'ha distingit sempre per la seva exquisita disponibilitat a tot el que tocava a la nostra universitat, especialment amb les relacions amb persones i institucions culturals, socials, econòmiques i polítiques de primer nivell. La seva gran disponibilitat, la seva generosa dedicació, la finor dels seus gestos i comentaris seran un patrimoni preciós que restarà en la memòria de tots els que formem la Universitat Ramon Llull i, en el nostre cas, de forma especial, Blanquerna Comunicació. Gràcies, senyor Rodés. Us notarem a faltar. També vull agrair a la nostra rectora, que ens acaba de parlar, que precisament acaba aquest començament de curs vinent, el seu mandat ha estat 3 mandats com a rectora i acaba aquests mandats. Gràcies, rectora. Blanquerna està orgullosa d'haver-te tingut com a rectora, sempre disponible i generosa, i que tant has maldat pel reconeixement públic d'aquesta nostra universitat. El Campus d'Excel·lència Internacional i la magnífica celebració dels 20 anys de la Llull restaran com els 2 punts de més referència del teu mandat. Gràcies i fins sempre, rectora. Per acabar, deixeu-me fer una breu referència, breu però important, a l'esperit de fons amb què celebrem avui aquesta festa. La Universitat Ramon Llull i Amella Blanquerna es defineix, com sabeu, com una institució universitària d'inspiració cristiana, d'esperit obert i dialogant. I aquesta referència ens ajuda a entendre els valors que voleu comunicar en el nostre ensenyament universitari. Uns valors d'Evangeli fets de servei, de justícia, de solidaritat i de pau, que apunten sempre a la seva dimensió més profunda i transcendent. Precisament és el que voldríem traslluir en el nostre ensenyament universitari i professional, amb un esperit que suscita convicció lliure i diàleg respectuós per totes les creences i conviccions. Tant de bo que vosaltres, nous professionals, nous graduats i graduades de la comunicació, traspueu sempre aquest sentit. I amb això també vull acabar agraint al professorat, al personal que heu treballat tan il·lusionadament, sembla que val la pena que estan repartits per allà, els hi donem un aplaudiment a tots els personals. Professorat! De forma especial vull citar l'equip directiu, pràcticament present aquí a la taula, especialment amb el degà, doctor Josep Maria Carbonell, que pot tenir el goig de portar a port la primera promoció de graduats i graduades de comunicació i a l'hora d'engegar, com ens ha dit ell mateix, com a novetat que ell ha guiat amb el nou grau d'aquesta casa, el de Relacions Internacionals. Gràcies també a tots els altres presents en aquesta taula. També al director general de Blanquerna, doctor Andreu Ibars, que comparteix la presidència d'aquest acte. Acaba, doncs, amb la paraula de felicitació. Vosaltres, graduades i graduats,
Heu fet una història fascinant a Blanquerna. Tant de bo que la recordeu sempre i que sigui sempre una memòria agraïda i entusiasta. Que per molts anys. Endavant.